Avui ha sigut notícia aquest avió de Turkish Airlines aterrant d'emergència a Barcelona per un avís de bomba. Us explico una mica què fem en aquests casos i així entendreu millor què ha passat. Primer m'agradaria dir-vos que aquests procediments poden variar una miqueta segons la companyia i el tipus d'avió, però la idea general és la mateixa. Una amenaça de bomba no es pren mai a la lleugera. És per això que quan la companyia rep un avís d'aquest tipus, es convoca un consell de crisis per veure la veracitat. És només si creuen que aquesta amenaça pot ser real que ens ho envien als pilots i activem els protocols. Evidentment, el protocol canvia molt depenent de la fase del vol en la que estem, però sempre, si estem a la porta de l'embarcament, el que farem serà fer baixar els passatgers, si pot ser amb les seves maletes, i endur-los l'avió cap a una zona segura que estableix l'aeroport. Si ja hem començat el vol però encara no ens hem enlairat, el que farem serà una cosa similar. Posarem l'avió cap a la zona segura de l'aeroport i després desembarcarem els passatgers. La cosa ja canvia si estem a l'aire, i és que la prioritat serà aterrar a l'aeroport adient més proper. Si hi ha temps, la tripulació de cabina començarà a buscar algun objecte que pugui ser la bomba. Si en trobessin algun, els avions tenen una zona de baix risc on representa que l'explosió faria el menys mal possible, però no us puc dir on és. Els tripulants de cabina hi posarien l'objecte envoltat de material tou, com mantes, coixins i coses molles, per exemple, per amortiguar al màxim la possible explosió. Sabeu allò que us dic sempre que en l'aviació està tot pensat? El nostre procediment ens marca fins i tot què fer en cas de que la bomba tingui un detonador per canvi de pressió. Sabent tot això, ens mirem el vol d'avui? Segons diferents informacions, un passatger ha creat un punt d'accés d'internet al seu mòbil posant com a nom una amenaça de bomba. Altres passatgers ho han vist i ho han notificat a la tripulació. La tripulació ho ha notificat als pilots i els pilots, a través d'intercanviar missatges amb la companyia, han decidit que aquesta amenaça podia ser algun punt de real. L'avió ha declarat emergència sobre Sardenya i en aquell moment hi ha anat un caça francès a monitoritzar la situació. El procediment ens deia que havíem d'aterrar a l'aeroport adient més proper, oi? Doncs en aquell moment l'aeroport més proper era Roma, després Niça, després Palma i Barcelona. I per què hem continuat fins a Barcelona, doncs? Sincerament, m'inclino per pensar que no han donat molta veracitat a l'amenaça de bomba i han preferit continuar el destí, això sí, demanant tota la prioritat possible. L'aeroport de Barcelona té la zona de seguretat al final de la pista 02 a la dreta, així que han preferit canviar la configuració breument, fer que tots els altres avions s'esperessin i que aquest Turkish aterrés per la 02 i així pogués sortir de la pista directament cap a la zona de seguretat. Un cop allà, han desembarcat a la gent i la policia ha mirat maletes, passatgers i avió i ha vist que no hi havia res. I vosaltres què? Com hauríeu actuat?